Un elevat nombre de líders socialistes d'arreu de Catalunya van trobar-se al Palau Sant Jordi per celebrar l'acte final de campanya de la formació. Amb un elevat nombre d'assistents, els socialistes van presentar des de diferents intervencions la campanya de Montilla. Carme Chacón, Felipe González o el secretari general del PSOE, José Luis Rodríguez Zapatero, van ser algunes de les intervencions centrals de la nit que van estar plenes de referències en contra de la candidatura de Mas. Y aún estoy esperando que Artur Mas o que Duran y Lleida discutan que este ha sido el periodo de más autogobierno de Cataluña, de la mejor financiación de Cataluña, de las mayores inversiones del Estado en infraestructuras en Catalunya, que hemos duplicado la inversión. Durant el desenvolupament de l'acte es van tractar temes com l'augment de l'autogovern en l'anterior legislatura de Montilla o el paper que haurà de jugar Catalunya en el programa del PSC. Has defendido Cataluña, pero no para poner a Cataluña frente a España porque a ti te interesará. Has defendido a Cataluña para colaborar, convivir y sumar con España. I sumar con Espanya. El Partit dels Socialistes de Catalunya, que es presenta amb José Montilla de candidata, regeix per una ideologia socialdemòcrata i amb l'interès situat en la defensa dels drets de la classe treballadora. Ha estat al govern les dues anteriors legislatures i ara per ara no obre cap possibilitat de pacte. En matèria d'estat, defensa una Espanya federal on Catalunya formi part del conjunt de l'estat espanyol. En temes d'economia pretén fomentar la captació de la inversió d'empreses estrangeres i en matèria de política impulsar la reforma laboral i de pensions. En el camp de la immigració fomenta la integració en la llengua i la igualtat. En referència a joventut, pretén impulsar beques salaris pels joves aturats i finalment en matèria educativa busca crear una educació pública més extensa. En el dia de l'eliminació de la violència contra la dona i en un Sant Jordi ple, el Partit Socialista ha fet l'acte que tancava la seva campanya, mostrant unitat a Madrid i amb la clara intenció de governar el Parlament. I sobretot ha fet una crida al vot socialista apel·lant a la importància de les eleccions de diumenge. Guillem López, B5 Televisió. Imatges dels moments de tensió viscuts durant l'acte final de campanya del Partit Socialista, on uns defensors del poble saharaui van mostrar el seu desacord i van reivindicar un canvi de rumb en l'actuació del govern espanyol respecte al conflicte del Sàhara Occidental. Les protestes van iniciar-se en el moment en què Zapatero va fer referència a l'ajuda que està efectuant Espanya a països com Haití o el Sàhara en paraules textuals. Sàhara llibertat, Sàhara llibertat, Sàhara llibertat, Sàhara llibertat, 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 Espanya terroristes, llibertat. Des de B5 Televisió els oferim aquesta informació a part de l'espai electoral corresponent al Partit Socialista, ja que des del nostre criteri informatiu basat en la llibertat d'informació sense pressió per part de ninguna corporació, hem cregut convenient oferir-los aquest contingut.